En Granier tenemos claro el significado de nuestro nombre y queremos que tú también lo sepas. Tanto mi equipo como yo sentimos recompensado nuestro esfuerzo. Poc més d'un any ha passat des de l'inici de la pandèmia, una pandèmia que ens ha vingut de nou a tota la societat, no acceptes d'aquesta novetat, també les diferents administracions, local, autonòmica i central, doncs bé, comença a ser temps de fer balanç i copsar l'opinió de la ciutadania per saber si creuen que aquestes han fet bé la seva feina. A Sant Andreu de la Barca hi ha dades recollides d'una enquesta realitzada per Sant Andreu Televisió de forma online durant aquests dies de Setmana Santa, podem observar que el 50% ha estat afectat laboralment des de març del 2020 i que ara mateix, tan sols, hi ha un 5% que està en una situació d'ERTO. Un 13% de les persones que han respost confirmen que han patit Covid en algun moment i un 49% que l'ha patit algun familiar, reduint-se a un 9% aquelles persones que confirmen que han perdut un familiar per Covid durant aquesta pandèmia. La valoració de la gestió municipal està polaritzada, destacant amb un 5 al 17,8% i amb un 1 al 16,8%. Recordem que la puntuació va de l'1 al 10, de molt dolenta a molt bona. La valoració de la gestió autonòmica i central suspenen amb més d'un 50%, destacant com a molt dolenta amb un 22% l'autonòmica i un 27,8% la central. El 63% creu que el govern municipal no ha estat a l'altura de les circumstàncies, així com que el 5% creu que cap de les tres administracions ha informat de forma veràs la situació de la pandèmia, percentatge que situa amb un 61,7% de desconfiança a l'administració local, un 71,7% a l'autonòmica, pujant a un 77,4% aquesta desconfiança d'informació veràs al govern central.